La millor carta de presentació que pot tenir un país i que generalment ha tingut Catalunya com a millor ambaixador són la seva creativitat i el seu talent. Recolzar la nostra cultura realment és recolzar o és garantitzar el futur de la nostra economia i de la nostra societat. El sector empresarial és un motor econòmic, però sobretot per aportar la seva experiència en la gestió i en l'emprenedoria per aquest suport i aquesta necessitat de desenvolupament que necessita la cultura o el món cultural. La Fundació és important i necessària perquè pot coordinar esforços entre els recursos de la societat i les necessitats del món cultural. I tots els que hi participem podem aportar la nostra experiència en la gestió i en l'emprenedoria per aprendre a lligar aquests recursos. Deixant de recolzar la cultura, el que fem és posar en perill probablement el futur de la societat i de la seva estructura econòmica. La meva àvia em deia xampany, els meus pares han dit cava, els nostres fills en diran potser corpinat. Tenim un repte de missatge, de creure en el que nosaltres fem i transmetre el més possible, com una família pot arribar a viure la Terra en el segle XXI fent les coses realment bé i no les mínimes per tenir un segell.